Valls va allargar la celebració de Sant Jordi fins aquest dissabte, moment escollit per fer entrega dels premis del concurs de relats breus que impulsa la regidoria de joventut coincidint amb la diada de Sant Jordi. Com és habitual, els jardins de la Biblioteca Popular van ser l'escenari escollit per realitzar l'acte d'entrega de premis amenitzat per alumnes de l'Escola de Música Municipal Robert Gerard. Enguany, en la seva 12a edició, el concurs de relats breus ha comptat amb un total de 75 relats repartits en 4 categories. A l'acte hi col·laboren les 4 llibreries ballenques que hi aporten premis a 30 euros per invertir en llibres, el cinema JCA i l'editorial Cossetània.